Què va passar aquell 31 d'octubre? Desitjaria que no fora cert, però aquestes van ser les últimes paraules de Menegilda intentant contar una història, que mai va poder fer-ho. Segons es conta en el poble, el Menegilda va despertar a causa dels sudors del fort vent que relliscaven per les velles finestres de la casa. A mesura que avançava el dia, el cel anava enfosquint-se fins que va començar a tronar, motiu pel qual la nostra veïna va decidir aplaçar l'anada al cementeri per portar-li les flors al seu marit a la vesprada. Esperant que amainava l'oratge, se li va fer tard i obscur, més del que li hagués agradat, però finalment es va decidir a eixir de casa. El cel negre pareixia anar a conjunt amb la vestimenta endolada d'Hermenegilda, atuend diari que portava des que havia faltat el seu marit. Per això, els xiquets del poble comentaven que no tenia una altra raó, sempre vestida de negre i amb expressió trista. Contaven les poques persones que quedaven al cementeri que quan ella va arribar, la pluja es va tornar més i més intensa i va començar a tronar. Ella ja estava ultimant els detalls de la jardinera del seu marit i solament quedaven ja com a companyia del soterrador perquè havia de tancar. Va ser en aquest instant que un fort soroll va sortir del seu darrere. Morts de pors i agorronats van buscar per tot el cementeri per tal de trobar-se. Volien saber quin era el fenomen que havia pogut causar aquella escena. Després de recórrer tot el cementeri, van tornar al punt d'origen i van que enmig d'on havia eixit el soroll estava tot enderrocat.